Doncs vinga, volem xerrar una estona amb l'escriptor premianenc Pep Bras, que té nova novel·la, No t'ho prenguis com una cosa personal. Ara feia temps que ell no treia el llibre a títol individual, així que tenim moltes ganes de xerrar una estona amb en Pep Bras. Pep, com estàs? Molt bon dia. Hola, molt bon dia, què tal? Com estem? Una nova novel·la que imagino que sempre fa il·lusió, no? A finals del mes de febrer, publicació nova, i això vol dir també que comença tot un seguit de promoció d'una novel·la que imagino que feia temps que volies donar a conèixer. Sí, la veritat és que a mesura que vas traient llibres, davant dels amics et vols fer el xulo i dius, no, ja no és el mateix, quan has publicat 30 llibres ja no fa tanta il·lusió. I quan arriba a la caixa que t'envia l'editorial amb els exemplars que et toquen, vull dir, tornes com un nen petit el dia de Reis, no? Vull dir, l'obres, olores el llibre, aquell olor que fan els llibres, i la veritat és que il·lusiona molt. Vull dir, no deixa de ser com un part, vull dir, publicar un llibre, publicar una novel·la, amb tot el treball que comporta, i aleshores quan veus el resultat i a més l'han fet amb molt de carinyo, ui, no m'havia donat compte que aquí darrere tinc el cartell per anunciar-ho, de manera molt subliminal, doncs han publicat aquesta portada que trobo que és aquesta coberta que és molt divertida i he tingut moltes alegries en com ho han editat amb molt de carinyo. Fantàstic, i tant que sí, ens encanta, a més és una portada molt i molt xula. Estem parlant d'un protagonista que és un imitador, que es troba en un moment complicat a la seva vida a nivell professional i també personal, podríem dir, no, Pep? Sí, és com una comèdia d'aquelles americanes dels anys 50, per dir-ho d'una manera, o com el misteriós assassinat a Manhattan del Woody Allen. Jo diria que el to és una mica així. És un imitador que li donen un ultimàtum a televisió, cosa que no acostuma a passar, allò que li diuen, mira, tu tenies aquest lloc de feina i pensava que estava segur, doncs te'n vas a la puta calle. Això no passa mai a la vida real, vull dir que tinc molta imaginació. I aleshores doncs, s'ha d'espavilar i s'espavila d'una manera que li surt el trep a la culata perquè imita una bruixa i a partir d'aquí, quan entra una bruixa en acció, al mig d'una novel·la, la cosa es complica. Això vol dir que a vegades si et reinventes pot anar malament? Podria tenir també algun símil amb una vida real? En aquest món dels imitadors, dels guionistes, dels locutors de ràdio, ja saps que has de reinventar-te. És una frase que sovint et diu algú que té més poder que tu, no? I és una putada, perquè dius, per què m'he de reinventar? Vull dir, m'he passat X anys, vull dir, sabent fer el que sé fer. I aleshores ara he de tornar a fer una cosa que no sé fer des de zero. És molt surrealista, però estem a l'època de la reinvenció, vull dir que o t'espaviles o fracasses. Parlant de reinvenció o de, com a mínim, el procés creatiu, Pep, com et va venir la idea? En quin moment vas fer el clic i vas dir aquí tinc una història? No sé si al final és una qüestió d'anar treballant-hi dia a dia o que hi ha algun fet diferencial o destacat a la teva vida que diu mira, això em donarà per començar una nova novel·la. No, l'embrió de la història és que cadascú té els seus mètodes. El Woody Allen té una llibreteta que diu que s'apunta 3 línies del guió, d'un possible guió d'una possible pel·lícula, i per això fa una pel·lícula cada any, perquè diu que quan acaba una obre la llibreta i diu a veure quina toca ara, i va fent aquelles 3 línies. El Bill Wilder també tenia una llibreta al costat del llit i per quan tenia idees genials somiant es despertava i mirava el que havia apuntat i diu que l'idea més genial que va trobar mai a la llibreta apuntada és Boy Meets Girl, noi coneix noia, i jo tinc el mètode de premiar, vull dir, el mètode de passar-me com 8 hores donant voltes davant d'un paper en blanc fins que em surt una història. Vull dir que soc més campestre en aquest sentit. I a vegades imagino que no deu ser fàcil, no? És aquella por al full en blanc, per més que portis tota la vida escrivint, perquè ho has escrit tot, guions de ràdio, televisió, cinema, llibres, imagino potser que el procés sempre té un punt de respecte? Al principi sí que el full en blanc em feia pànic, absolut. El que passa és que arriba un moment que com que no sé fer res més, o sigui, sóc el tio més patós del món, no sé posar una bombeta, intento collar un cargol i em tallo amb el tornavís a la mà i hem d'anar a urgències i la dona ja ho té assumit, perquè si no s'hagués divorciat fa molt de temps. Doncs, com que tinc assumit que l'únic que sé fer és escriure, clar, em poso davant de l'ordinador i dic, has d'escriure, xaval, perquè és que si no ets una nul·litat, no serveixes per res en aquesta vida. I el mètode de la brúixola o et deixes sorprendre tu mateix? Els primers llibres vaig tirar totalment de brúixola, no tenia ni idea de cap a on anava.
i és molt divertit. Jo sempre ho explico, de vegades dono classes de narrativa als alumnes i els dic que el mètode de la brúixola és divertidíssim, perquè et va sorprenent a tu mateix el que fan els personatges. Té un risc que, si no has previst tot el que passarà, és molt possible que agafis viaranys, que agafis camins estranys i que la narració no et porti cap on en realitat hauria de portar. I allò és un fracàs. I l'altre mètode, que és tenir molt clar el mapa, tenir molt clar el mapa de tot el que passarà, té l'avantatge de que els personatges igualment t'acaben sorprenent i acaben fent coses que no t'esperaves, però com que tens un mapa, sempre acabes tornant al camí que t'interessava. I estaríem parlant d'aquest, del mapa, Sí, sí, no, aquest estava claríssim l'argument. O sigui, diguem que a partir de 16 pàgines d'argument. I les 16 pàgines, a més, les vaig enviar a gent perquè em diguessin que els hi semblava, o sigui que no m'he posat a escriure fins que no he tingut clar que la història agradava a gent en la que confio, etc. Vull dir que bé. Fins i tot a l'editorial. O sigui, ja sabia abans que a l'editorial li agradava la història. I el procés d'escriptura, Pep, quan portes tants i tants anys escrivint, també és el mateix? Al final dediques les mateixes hores, fas exactament el mateix, o com deia aquell, busques maneres diferents de fer-ho perquè el resultat també sigui diferent? Mira, l'última novel·la, com molt més has dit, feia com, no sé, 8 anys, una cosa així, que havia publicat La niña que hacía hablar a las muñecas, i aquest llibre vaig trigar 3 anys a escriure'l, el procés de l'escriptura, no el procés de la documentació, etc. 3 anys escrivint la novel·la. I aquesta l'he escrit en mesos. No ho sé, la següent potser trigaré 15 anys a escriure-la. No ho sé, no em plantejo el que trigaré a escriure. Aquesta, pel to de la novel·la, m'interessava molt que tingués una aparença de novel·la brúixola, ja que ho deies abans, o sigui que inclús pel lector crec que és molt més àgil que La niña. Vull dir, és una novel·la TikTok, dic jo de vegades en broma, quan parlo amb els amics, dic que he escrit una novel·la TikTok, perquè és superbreu, els capítols tenen 2 pàgines i mitja o més llarg, i he intentat fer una cosa molt concentrada, que tota la història que tenia tan clara des del principi, explicar-la amb el menys paraules possibles, per no fer-me pesat, bàsicament. I aleshores això, clar, té una traducció en què en el procés de l'escriptura és molt més ràpid. Ara t'has tret mèrit, però és veritat que a vegades explicar les coses concises, amb ritme, amb algun acudit al final de la frase i enganxar el lector a més, és més difícil que fer parrafades i dir ja us ho trobareu i us faig aquí 400 pàgines. Sí, si t'has passat tota la vida escrivint i saps escriure, el gran risc és no mirar-te en el mirall i dir, oh, que bé que escric, i fer això, llargues parrafades per automasturbatori, no? Per dir, com m'agrada el que estic escrivint. I potser t'agrada a tu, però en el lector no. El lector el que vol és que continuïs explicant la història. I aleshores una mica el que he intentat amb aquesta novel·la és això, és explicar la història, sense intentar posar-me, mira que xulo que soc, mira que bé que escric. No, en cap moment vaig explicant la història i ja està. Si la història agrada, que jo espero que agradi i que diverteixi, doncs perfecte. I si no, doncs mira, com a mínim l'he escrit ràpid, què hi farem? Aquell acudit, aquell gir de guió, aquella manera d'expressar-te, també et surt de primeres, Pep, després de tants anys de fer gimnàstica cerebral, podríem dir, o també és rellegint que vas afegint coses? Jo soc del mètode que fins que no m'acaba d'agradar el que he escrit, no continuo. Vull dir que sí que rellegeixo molt el que he escrit. I dic, vale, ja m'agrada. Tot i així, evidentment, hi ha d'haver una pausa entre que has acabat la novel·la i te la rellegeixes, perquè no siguis tu que tornes a llegir-te tu mateix, perquè sempre t'agradarà. Aleshores deixes una pausa d'un mes quan l'has acabada, tornes a llegir-te-la, i ja és com si ho llegís un lector. I aleshores és més crític, vas amb un rotulador vermell i vas tatxant tot el que no t'agrada i redueixes la cosa i encara ho comprimeixes més. És la manera de fer-ho. No és meva, ho va dir l'Stephen King mentre escric un llibre de teoria sobre escriure. En aquest no t'ho prenguis com una cosa personal, diguem que s'explica la història d'un imitador que s'ha de reinventar i, per tant, torna a sorgir una altra vegada al món de l'entreteniment televisiu, no? Veiem les bambalines, com funciona la creació televisiva, també passava a La vida en 7 minutos. Sempre t'agrada explicar una mica com funciona el món, no?, al qual t'has dedicat. Bueno, és allò, Madame Bovary soy jo. Clar, el meu món és la televisió. Aleshores, em seria una mica complicat posar-me a fer un western, per exemple. No he portat mai barret ni sé muntar a cavall.
Aleshores, sí. Quan explico històries, sobretot fresques, etc., suposo que inconscientment vaig a parlar del que més conec i quan ets guionista, doncs, esclar, trepitges més platós de televisió que places de toros, per exemple. I tant que sí. Abans llegia entrevistes teves de feia anys, Pep, perquè la vida passa, no? No només són 7 minuts. I segueixes escrivint per necessitat i impuls, com deies també quan eres més jove, o ara la vida que avança, que canvia, el fet també de patir algun desengany professional, fa que t'ho hagis pres de manera diferent? Bueno, bàsicament, clar, quan passes la seixantena, jo suposo que li passa a molta gent, excepte la gent inconscient, que ja estàs pensant més en quan et pots jubilar o prejubilar que en el proper llibre que has d'escriure. O sigui que després, quan em prejubili o en jubili, que serà de manera imminent, aleshores el que faré és deixar d'escriure guions, si puc, i dedicar-me a escriure llibres només, que és amb el que m'ho passo millor. Perquè, clar, quan escrius guions depèn d'un productor que et diu ui, aquest helicòpter que has fet entrar en aquest gag no tenim pressupost per ficar un helicòpter. Amb una novel·la entra un helicòpter i és gratis. Vull dir que no hi ha cap problema. Tu ets el director de la pel·lícula, tu ets el productor, tu ets el guionista i ets l'actor. Vull dir que no hi ha cap problema. És més divertit escriure llibres. Sempre ho he dit, vull dir, no passa res. Ara, els guions són una mica els que m'han pagat l'hipoteca fins l'any passat i ara que he fet la mudança de comarca, doncs no, ara són els que em paguen la nevera, el que fiquem a dins la nevera. Trobes a faltar el Maresme? Hombre, a veure, el Maresme és la terra dels meus avantpassats, és on he viscut durant 60 anys i concretament Premià, evidentment que trobo a faltar Premià. Però bé, en la vida t'has d'adaptar a ella, has de fer jugades estratègiques, és una partida d'escacs, i aleshores, per motius econòmics, pel que sigui, no hem tingut més remei que canviar de comarca i deixar aquell pis que tenir un pis a Premià és tenir un luxe que de vegades és innecessari. El que s'ha de fer és viure còmodament i ja està. Aleshores, era un pis que tard o d'hora se l'hauria quedar al banc. Vull dir que no tenia cap sentit viure amb una gàbia d'or i ja està. I amb molta tristesa al principi, has de dir adéu al teu poble tota la vida, però t'adaptes i quan t'has adaptat la vida continua i l'important és estar rodejat de la gent que estimes i punt, ja està, és que no té més, dels teus grans amics, de la teva dona, de la teva filla i poca cosa més, i la vida és això. Així de fàcil, no? Així de fàcil sembla, Sí. i hauria de ser, no? I tant. Entre aquests projectes, quan hi hagi la jubilació, prejubilació, el que hagi de venir i nous llibres, Pep, et planteges també acabar aquella, no sé si trilogia de La niña que hacía hablar a las muñecas? No sé si va quedar allò pendent de tancar. Això tinc... La dona és la primera membre del club de fans que pràcticament cada dia m'atabala, perquè, clar, hi ha un procés previ a l'escriptura de la primera part de La niña que va durar gairebé un any, o sigui, un any preparant un argument que eren les 3 parts, o sigui, era una novel·la, diguem, de 1.800 pàgines, i ara, de moment, només hi han escrites 350, que va ser La niña. El que passa és que, esclar, ja et dic, van ser 3 anys d'escriptura de La niña i eren 350 pàgines. Doncs per escriure les altres 2 parts, fent càlculs, seria mínim 5 anys, 5-6 anys. I aleshores, doncs, ja veurem en quina energia m'agafa quan em prejubili o em jubili, ja t'ho diré. Fantàstic. Potser em ve més de gust asseure'm al porxo a tocar l'harmònica, no ho sé. No t'ho sé dir. La vida és improvisar, també. És una possibilitat. Què més tens al cap, Pep? Quins projectes tens ara mateix a nivell professional? Doncs aquest any està a punt d'estrenar-se en el 3CAT un programa que es diu Cuina com puguis, la segona temporada, amb el Marc del joc de cartes i Vips, que els putegem molt a l'hora de cuinar. Això és un programa que s'estrenarà de manera imminent. I també tinc un altre programa nou, que començaré a escriure a l'abril, d'un programa de nous xefs de Catalunya. Estàs anant molt culinari, no? Estic gastronòmic aquest any, ja ho veus. Sí. I després moltes gales. Porto un any que faig moltíssimes gales i eventos, i comuniones i bodas i bautizos. Es veu que és el que està de moda en el món del guió. Vull dir que allò amb moltes multinacionals que volen presentar i bancs i coses d'aquestes que volen presentar la temporada i tot això.
Que bo. En el fons és una mica reinventar-te, no? Que és el que deies. Evidentment, jo necessito escriure i em dedico a escriure i sóc guionista, però també estic escrivint coses que potser no vaig pensar mai que escriuria, no? O programes de cuina que potser hi ha algú que pensa però que això va guionat, no? Pensava que posaven 2 cassoles i posaven a 4 persones allà i prou. Doncs sí. Sí, els meus últims anys han estat molt sorprenents, perquè crec que va començar tot amb el This is Opera del Ramon Jané, que em va trucar, no, tal, que per fer de guionista. Dic, no, dic, t'has equivocat, dic, jo no he escoltat una òpera en meva vida. Dic, no, és exactament el perfil de guionista que busco. I vaig acabar fent guions pel This is Opera. Després em va tocar escriure el documental de l'Andrés Iniesta, quan jo d'esports és que no n'entenc res. Com que vaig fer el de l'Iniesta, em va tocar fer la sèrie del Pau Gasol, d'Amazon Prime. Jo no he vist un partit de bàsquet en meva vida. Aleshores, estic fent coses de les quals no en tinc ni la més remota idea, que potser és que el món funciona així ara. Vull dir que trien a la gent perquè no en tenen idea per fer les coses. Ho dic pel president dels Estats Units, per exemple, no? Vull dir que el món deu funcionar així últimament. I tens síndrome de l'impostor o al final assumeixes el projecte i prou? El síndrome de l'impostor, jo crec que busques a Viquipèdia i surt la meva foto, vull dir que no... Jo crec que va amb el càrrec, jo crec que tots els guionistes tenim síndrome de l'impostor. Hi ha qui dissimula més o menys, i jo ja fa temps que ja ho reconec. Jo envio una cosa i a la que em diuen no ens ha agradat, no, clar que no us ha agradat, és horrorós. Vull dir que no puc evitar-ho. Molt bé. Doncs hem xerrat una estona amb en Pep Bras, l'escriptor premianenc que té nova novel·la, No t'ho prenguis com una cosa personal, editada per Columna. Esperem que tinguis molt d'èxit, Pep, i que en uns mesos també ens donis encara més novetats, que ens encanta llegir-te. Gràcies per atendre'ns i que vagi molt i molt bé. Molta sort. Moltíssimes gràcies a vosaltres.